Aquesta seria la sortida normal dels estudiants d'una aula. El soroll fa que aquest dispositiu s'il·lumini quan detecta un grau elevat de decibels. En canvi, es manté apagat si es repeteix la mateixa situació en silenci. És un llum pilot sensibilitzador per alertar els alumnes quan sobrepassen el llindar del soroll recomanat, que pot variar segons l'espai. Tota mesura que es col·loqui, doncs, una mica va en conscienciació dels propis alumnes, i l'experiència que ens demostra, doncs, que ells mateixos acabaran, doncs, per mirar el sonòmetre i una mica baixar la intensitat del volum. Es tracta d'un programa que ha posat en marxa l'Ajuntament per conscienciar del soroll i la contaminació acústica a les escoles. De moment, s'hi han sumat 18 centres. Heu vist que segons la freqüència d'un senyal, independentment dels decibels, el son resulta més o menys molest. En el taller teòric, els alumnes aprenen diferents conceptes, com quines són les fonts sonores o quin és l'efecte del so en l'espai. I per a comprovar-ho, participen en un exercici. Avaluarem com s'extingeix el so d'aquesta explosió de globus. Amb aquesta extinció podem processar aquesta senyal i trobar els segons de reverberació que té aquest espai. Jo sabia que hi havia soroll, però no tant. És que hi ha moltíssim i no ho sembla. Intentaré no fer tant soroll o per exemple, quan em poso a l'MP3, baixar bastant el soroll. Quan estem a classe i comencem a parlar i pugem el volum i no ens donem compte, però acaba molt molestant. No ens adonem del soroll que fem, ens acostumem cada vegada a parlar amb el to més alt, cada vegada ens acostumem a ambients molt sorollosos i ens pensem que és la normalitat i no ho és. I de boca de ratolí. Un bon confort acústic és beneficiós per a la salut perquè aporta tranquil·litat i ajuda a la concentració, però si a més es dona en un ambient acadèmic, augmenta el rendiment escolar. Per això és important educar els infants contra el soroll des de que són ben petits.